Regulació de la dació en pagament, paralització dels desnonaments i lloguer social són els punts que proposa la plataforma d'afectats per la hipoteca amb la iniciativa legislativa popular. És el dia que les plataformes d'afectats per la hipoteca de tot l'Estat han decidit sortir al carrer per recollir signatures per la iniciativa legislativa popular, que en definitiva el que vol és modificar la llei que regula les hipoteques, demanar la dació en pagament, és a dir, que la gent que es quedi sense casa, es quedi sense deute en tot cas, que pugui durant 2 anys mantenir l'habitatge amb un lloguer social. Això és el que es demana bàsicament amb aquesta iniciativa. 202 cardedeuens es van sumar a aquesta iniciativa durant tot el dia de dissabte. Exacto, lo que debes de más. Els membres de la plataforma es mostraven satisfets de la participació de la ciutadania, ja que estaven a punt de recollir les 3.000 signatures. Finalment, el marcador va acabar amb 2.907 firmes. La recollida de signatures finalitzarà el dia 5 de novembre amb l'entrega d'un mínim de 500.000 que s'hauran de presentar al Congrés dels Diputats.